D'entrada, benvinguts a tothom. Reiterem doncs, la benvinguda als que us heu afegit més darrerament i agrair-vos molt doncs, l'assistència en aquesta xerrada. Dir-vos ja des de, perquè fa ja uns minutets que s'ha començat, que la xerrada està sent gravada. Per tant, si algú no té interès en ser gravat o en sortir, doncs pot tranquil·lament tancar la càmera i ja està. També dir-vos, bueno, anirem incorporant a gent mentrestant doncs, que es vagi afegint. Val. Jo m'encarrego de la presentació i llavors dir-vos a veure que aquesta xerrada es diu Iniciatives Innovadores d'Educació Oberta que trobem a la UAB, concretament als Open Labs i la iniciativa TEDx UAB Barcelona. Aquesta xerrada forma part de la Open Education Week, és a dir, la Setmana d'Educació Oberta que se celebra cada any al mes de març. Aquest any concretament doncs, és aquesta setmana del 7 a l'11 de març. I aquesta xerrada està organitzada conjuntament amb la Core d'Educació, que coordina la Laura Palou i que la tenim aquí present i que, a més, doncs, després serà la persona que farà la introducció a la segona part de la xerrada i que donarà, doncs, també, moderarà el xat, bueno, i moderarà en general la sessió, d'acord? Val. Dir-vos també val, que aquesta és la tercera edició d'aquesta Setmana d'Educació Oberta que organitzem des de les biblioteques de la UAB. Que estem contents d'haver iniciat doncs, aquesta nova setmana d'activitats, en general al campus de la universitat, i que hem intentat amb cada edició doncs, poder-la fer conjuntament amb diversos actors del campus o amb iniciatives diferents que trobem a dins de la comunitat universitària de l'Autònoma. La primera edició, que va ser fa un parell d'anys, va ser una jornada sobre les iniciatives docents que es poden dur a terme juntament amb la Viquipèdia. La universitat té signat un conveni amb Amica al Viquimèdia i va ser una jornada molt enriquidora on diversos docents van explicar les seves experiències de com havien creat projectes a l'aula a partir de la Viquipèdia. L'any passat, que també la vam fer en format ja virtual, estava més centrada en recursos educatius en obert. Concretament, la vam fer juntament amb els membres del campus virtual on vam presentar, bueno, amb l'Oficina de Planificació de Sistemes d'Informació, on es va presentar tota la iniciativa de Coursera i tots els MOOCs que s'estan fent a la Universitat Autònoma. I, a més, un segon dia hi va haver convidada una professora de la Universitat de Barcelona, la Gemma Santos, que és la responsable d'haver traduït al castellà tot un kit, que és una pàgina web que dona recursos sobre com crear recursos educatius en obert i que conté molta informació d'ajuda. Totes les activitats, tant d'aquestes edicions passades com aquesta mateixa conferència, que per això l'estem gravant, les trobareu penjades al dipòsit digital de documents de la Universitat Autònoma de Barcelona. Us posarem l'enllaç a totes les activitats d'aquestes setmanes després del xat i així hi tindreu accés, per si les voleu recuperar el que hem fet en edicions anteriors. Val. Si ens centrem en aquesta edició de 2022, primer una petita introducció sobre aquesta coorganització que fem amb la Core d'Educació, que ja hem comentat que coordina la Laura. Dir-vos que què són les Core? Doncs les Core són les comunitats de recerca estratègica de la Universitat Autònoma. N'hi ha 5 i concretament l'objectiu principal de la Core d'Educació és dinamitzar, fer visible la comunitat que investiga els temes d'educació i ocupabilitat dins de la universitat i a més doncs, incrementar el nombre de projectes d'investigació en aquest àmbit. Val. Llavors, a banda d'això, doncs, les dues experiències que avui exposaré, una la presentarà l'Alfons Mias. L'Alfons Mias és el coordinador dels UAB Open Labs i així també a tall molt introductori, quan parlem de què són aquests UAB Open Labs, doncs dir que són ecosistemes d'innovació oberta amb un enfocament sistemàtic de cocreació entre els seus usuaris, ja siguin investigadors, empreses, societat civil o l'administració pública en general. Són espais oberts d'innovació i d'experimentació, amb una vessant molt focalitzada a donar resposta a necessitats socials i actuar de motor a la innovació digital i social dins del campus i el territori. Avui, la perspectiva que l'Alfons ens farà d'aquests Open Labs és sobretot des del punt de vista d'educació oberta i què engloben. La segona part de la presentació, la segona part de la xerrada, canviarem de tema i en aquest cas tindrem el David Hernández, que és el tècnic en disseny i innovació estratègica de la unitat d'emprenedoria del Parc de Recerca de la Universitat Autònoma i està especialitzat en temes d'innovació i participació. El David ens presentarà la plataforma TEDx Barcelona, quin objectiu té aquesta plataforma i quines són les xerrades que habitualment s'hi fan i després ho relacionarem amb una iniciativa encara més recent que està a punt de començar, que es diu TEDx UAB Barcelona,
on amb la participació de diversos membres de la comunitat universitària faran xerrades sota el lema de pensament innovador. L'objectiu d'aquesta plataforma de TED UAB Barcelona és compartir coneixement, també generat aquí a la UAB, que sigui transformador i inspirador, i a més amb una clara voluntat de multidisciplinarietat. Per tant, pensem que serà una xerrada de molt d'interès per a tots vosaltres i esperem que la gaudiu i que us sigui, bueno, us aporti moltes coses. Passem als temes de logística i comentar-vos que les xerrades, la primera part de la xerrada es farà en català i la segona en castellà, que totes les preguntes que tingueu durant les presentacions les podeu anar posant al xat i, mirarem a veure quan es responen, possiblement serà al final de la sessió, però mentrestant ja podeu vosaltres anar posant les preguntes que us sorgeixin. També recordar-vos que si esteu interessats, doncs cal signar el full d'assistència. Si voleu tenir un certificat, a mitjans de la sessió i també al final us farem un recordatori, però tindreu també a través del xat aquest full d'assistència. I a més al final us posarem una enquesta de satisfacció on us agrairem que ens digueu què us ha semblat aquesta sessió i també si teniu suggeriments doncs, per a properes sessions. Tots els vostres comentaris els recollim amb molt d'interès i són molt benvinguts perquè ens faciliten l'organització d'aquest tipus d'actes. D'acord? Us recordo també, que, com ja he dit al començament, que la sessió està sent gravada i torno a reiterar l'agraïment a totes les persones del Servei de Biblioteques que han participat en l'organització d'aquesta xerrada i molt especialment en aquesta edició a la Laura, a l'Alfons i al David per ser aquí i els agraïm moltíssim doncs, tota la seva explicació. Sense més preàmbuls, ja us dono pas. Alfons, crec que tu comences tu directament a explicar la part dels Open Labs, d'acord? I ara també tancaré la càmera i tot vostre. Gràcies. Gràcies, Núria. D'acord, moltes gràcies. Molt bé, doncs jo sóc l'Alfons Mias, sóc coordinador dels UAB Open Labs. Aviam, us comparteixo un PowerPoint. I així ja començo amb la presentació. Vale. Ho veieu, eh? Molt bé. Què són els UAB Open Labs? Com ha dit la Núria, són un ecosistema d'innovació oberta de la UAB. Per tant, anem bé, eh? Tenim open i tenim oberta. On estem? On ens trobem? Estem a l'Unitat de Desenvolupament Estratègic, depenem de l'àrea de recerca del rectorat, i conjuntament amb els CORES, amb aquests 5 CORES que ha comentat la Núria, doncs formem aquesta unitat de desenvolupament estratègic. Una unitat que procura o treballa per desenvolupar la recerca a la Universitat Autònoma de Barcelona. Molt bé. La nostra funció, la que pots veure quan entres en els UAB Open Labs, perquè són espais físics, doncs és que hi ha gent fent projectes. Pots trobar-te gent individual, pots trobar-te un grup de persones, pots trobar-te un grup classe, pots trobar-te gent d'un departament d'una facultat en concret, i fan projectes, així en general. Per què ens venen a nosaltres a fer projectes? Què és el que oferim o què és el que us oferim a tots? En primer lloc, a nosaltres us oferim maquinari. Val? La nostra primera funció, el nostre primer objectiu, és capacitar el màxim de persones en l'ús de maquinari digital, de maquinari propi de la quarta revolució industrial. Val? Per tant, trobem màquines, trobem programes, ja ho anirem veient, us ho aniré explicant una mica. I en l'altre espai hem dit que érem un espai d'innovació oberta. Per tant, treballem també, a part de la capacitació, treballem per la innovació. Val? Llavors, treballem per ser un espai de creativitat, un espai creatiu. I són aquests els nostres dos objectius. Tot i que el que trobem a l'entrar són màquines, veiem màquines, veiem espais, hi ha 5 espais o 4 espais diferents en el campus, i aquests espais, doncs això, són espais determinats, ja preparats per poder fer projectes, per poder crear i per poder fer treballs en grup i fer classe també. I finalment oferim una manera de treballar, una manera maker, val? Què és això del maker? És una cultura, és una manera de fer, és una manera d'entendre la feina, la innovació i el treball per projectes.
Avui em centraré en aquesta part. No em centraré, tot i que us explicaré una mica, no em centraré en les màquines. ¿Vale? No us explicaré quines màquines tenim i quins programes tenim. No em centraré en com són aquests espais. Us explicaré també una mica, però on us explicaré més és amb el nostre cor, la nostra ànima, aquesta nostra manera de fer. D'acord? Llavors, això, dius-se, bueno, abans d'entrar en aquesta diapositiva, dius-se que nosaltres no fem els projectes de la gent. No ens dediquem a fer projectes per als grups classe. Mira, volem fer això, doncs ho feu, ja us ho fem nosaltres. O el departament, estem investigant això, vale, doncs ja us ho fem nosaltres. No, nosaltres només capacitem a la gent en l'ús del maquinari industrial, del maquinari i del programari i en aquesta manera de treballar. Per tant, és el que us deia al principi, eh? No fem, només donem uns recursos. En aquesta imatge d'aquí expliquem, us vull explicar una mica que estem a la quarta revolució industrial. Bueno, aquí hi ha una mica de debat, eh? Perquè la tercera i la quarta han estat molt juntes. La primera, sabeu què és això, que és la màquina de vapor. La segona és totes les cadenes de producció lligades a l'energia elèctrica. La tercera és l'entrada del món informàtic en la producció industrial. I l'última és la connexió entre les màquines, d'aquestes màquines que estan lligades a un ordinador i com es connecten entre elles. ¿Vale? Per tant, hi ha un debat de si estem a la tercera o la quarta. Bueno, com que som molt optimistes, diguem que fem molta via i que ja estem a la quarta. ¿Vale? Llavors, per què tenim màquines industrials a la Universitat Autònoma? ¿Vale? Per què entrem a la universitat? Aquestes màquines, i parlo, a veure si us sonen, eh? De la impressora 3D, que segur que coneixeu, les ulleres de realitat virtual, que també coneixeu, però també parlo de programes d'edició de vídeo, parlo de, no sé, de... què podria dir-se, de talladores làser, moltes eines que tenim en els labs i que estan a les indústries, estan canviant la manera de produir. Arran de canviar la manera de produir, estan canviant també la manera de treballar, estan canviant els perfils professionals que es necessiten, estan canviant les capacitats que tenim de fer coses. Podem fer unes altres coses, a part de les que ja podíem fer, gràcies a aquestes màquines, i poden canviar també la manera d'ensenyar, o hauríem de canviar la manera d'ensenyar, a part de que també canviarà la nostra manera de consumir i de relacionar-nos amb els productes. ¿Vale? Per tant, aquest és el motiu pel que us expliquem i existeixen els UAB Open Labs, més ben dit. Vale, molt bé, d'espais. Anem a començar pels espais. Això, dius-se que... bueno, primer, comencem pel Digital Lab. Va, vinga, que si no us vull dir tantes coses que em vaig un tema a l'altre. El Digital Lab es troba a la sala de revistes d'Humanitats, per tant, a dins d'una biblioteca, i tenim eines digitals. En aquesta imatge hi veiem una escultura que em sembla que és fenícia, ¿vale? I aquí hi tenim que ja l'han digitalitzat, l'han escanejat amb l'escàner 3D. Al Digital Lab podem posar totes les coses que hi hagi al nostre voltant a dins de l'ordinador. Podem digitalitzar-los i després els podem tractar, els podem passar a realitat virtual, a realitat augmentada, les podem imprimir amb l'impressora 3D. ¿Vale? Per tant, estem això, posant coses dins de l'ordinador. A l'Audiolab. L'Audiolab també és un espai de digitalització, però només de so. Val? També es troba a la Facultat de Filosofia i Lletres. I aquí, qualsevol grup de música, qualsevol persona que vulgui editar alguna cosa de so, que vulgui gravar un so d'exterior, doncs pot anar aquí i li ensenyem a digitalitzar aquell so, aquell grup de música, el que sigui. Molt bé. El LED Lab és el Laboratori d'Ecologia i Territori de Barcelona. Val? Aquest espai l'estem integrant actualment en els Open Labs i és un laboratori totalment digital. Hem agafat tot de bases de dades de l'àrea metropolitana de Barcelona i les hem volcat a dins d'un mapa a l'ordinador. Llavors, tu pots creuar dades, pots posar dades, per exemple, de pluviometria i creuar-les amb un mapa de xarxa de clavegueram.
Llavors pots dir, ostres, aquesta zona és més inundable, aquella menys, mira, podem creuar-ho amb una altra capa de dades geolocalitzades que sigui la construcció o l'urbanització d'aquella zona. Llavors pots dir, ostres, doncs, calcular una mica el risc d'inundacions, per exemple. Segons el que t'interessi, pots creuar més dades o menys, unes dades o unes altres. El Design Lab es troba a Enginyeria i és un espai de fabricació. En aquí, el que fem és que allò que hem escanejat ho podem fer realitat, o si no, els dibuixos que nosaltres fem a l'ordinador els podem agafar i els podem imprimir. Val? Amb la qual cosa dius, ostres, tinc una idea, vaig a fer la realitat. Llavors, la fas realitat amb aquestes màquines, com aquesta que veiem aquí, que és una impressora 3D. Sí? El Media Lab, que és aquí on em trobo avui, és un espai de comunicació. És on es fa ràdio i tele UAB i és un espai on també ensenyen a utilitzar, a fer programes de ràdio i de tele, a fer els teus podcasts, a fer els teus vídeos, d'acord? Llavors també podeu venir aquí. I finalment estem construint, aquest que tenim el mapa perquè és el que estem treballant ara, un Reciclab, un espai dins de la deixalleria. Estem treballant per posar-hi un lab, i estem treballant per que sigui un lab d'economia circular, val? De residu zero. Tots aquests espais que us he dit són espais oberts. Tinc aquí una imatge. No és la que em pensava, perdoneu. Pensava que hi havia la porta dels Open Labs oberta. Però és això, tinc una imatge, treballem perquè els Open Labs siguin espais oberts. Siguin espais on pot anar-hi tothom, pot anar-hi gent de dins de la universitat, de fora de la universitat, poden venir estudiants, professors, treballadors de la universitat i, a més a més, gent del territori, gent del voltant de la universitat. Val? Estem oberts a això que ha dit la Núria al principi, a indústries, a associacions sense ànim de lucre, a ajuntaments i escoles i instituts. Val? Per tant, pot venir tothom. El que fem al principi, abans, quan entra una persona als Open Labs, el primer que els diguem és per explicar-vos una mica què és això d'Open i com ho entenem, és que qualsevol persona és benvinguda i que els nostres coneixements i les nostres habilitats són seves. Per tant, les compartim. És com un programa en obert. La idea és que la filosofia d'un programa en obert s'ha fet realitat en un espai físic. Ha sortit aquesta filosofia i s'ha materialitzat. Llavors, nosaltres compartim aquest coneixement i aquestes habilitats. Si qualsevol persona fa el mateix, i demanem a les persones que facin el mateix, si tothom fa el mateix, tots serem capaços de fer molt més. Val? Aquest és un dels principis de la filosofia maker. Val? Què és el que us deia al principi, aquest mold maker. La filosofia maker és una manera de fer, és una manera de pensar, però també és una manera d'investigar, de crear, i fins i tot és una manera de viure. Jo crec que visc bastant seguint la filosofia maker. Jo treballo en obert i qualsevol cosa que em preguntin, doncs la contesto i la comparteixo. Si tothom fa el mateix, tots serem capaços de molt més. És aquesta la filosofia. Però d'on surt aquesta filosofia? Aquesta filosofia surt dels espais, té molts antecedents, des de la filosofia punk, des dels espais makers analògics d'Anglaterra, i també hi ha moltes filosofies com aquesta del programari en obert que van molt de la mà. Val? Per tant, és una manera de pensar molt paral·lela. I ara us diré els valors, que és el que vull compartir amb vosaltres, que treballem. D'acord? Aquí tenim la porta, en aquest cas tancada, però és perquè veieu els Open Labs, el que promovem, això, l'exploració, la creació, la digitalització, la col·laboració, el prototipatge, d'acord? Hi ha una cosa que ha ajudat molt a compartir aquest coneixement, a pensar d'aquesta manera, i són les impressores 3D. Aquí tenim una impressora 3D i la frase que acompanya sempre a la impressió 3D, aquesta és especialment gran, ja ho veureu. La frase que acompanya sempre a la impressió 3D és que gairebé tot és possible. D'acord? Llavors, tu tens qualsevol idea, tens qualsevol
projecte, el dibuixes a l'ordinador, li dius imprimir i l'impressora 3D t'ho fa realitat. De manera que, ostres, pots fer gairebé de tot. Quin és el límit? Si la màquina pot fer gairebé de tot, el límit som nosaltres, no? Llavors, bueno, hem de compartir informació, perquè de tot el coneixement que hi ha a l'univers, cada persona tenim una part molt ínfima de coneixement. Si ho compartim com que el coneixement és exponencial, serem capaços de molt més, de fer tot allò que ens proposem. Ai, no se m'ha clicat el vídeo. Que xinden és el que sempre passa, eh? Però bueno. Us heu d'imaginar que aquesta és una peça molt gran, ja veieu el noi, ja veieu el castell, i ensenyava com ho imprimien amb càmera ràpida, perquè això deu haver trigat setmanes a imprimir-se, potser setmanes no, però una setmana potser sí, és una peça molt gran. D'acord? Per tant, el principi de la cultura maker és treballar amb obert, sí? El segon valor és el fer un equip, val? Doncs ens estructurem amb equips. El do-it-yourself, que són aquestes sigles que teniu aquí dalt, això, el do-it-yourself, ha passat al do-it-with-others. Vale? Tenim molts anglicismes, eh? Miro de no posar-ne gaires, però us esmentaré com ho diuen en el món maker, que és un món molt anglosaxó. Això, per separat, som capaços de fer molt poc, però no és el treball amb equip que coneixem normalment, de dir, vale, anem a fer aquest treball amb el grup i cadascú fa una part. No, no. Fem tots tot el procés i durant el procés ens enriquim i aprenem els uns dels altres. Vale? Per tant, estem parlant de co-creació. Val? Do it with others comporta la co-creació. Un altre anglicisme, un altre valor que tenim aquí. El learn by doing, aprendre fent. Val? Us ho dic, el learn by doing, en anglès, però amb la idea de que jo no us ho tornaré a dir si no és la presentació, el dia a dia no el fem servir, i el que fem és dir, vale, vols aprendre a fer anar la talladora làser, com aquest noi que està aquí baix amb aquesta fusta, doncs mira, aquí tens la màquina, has de fer això, has de fer allò, i la persona és del primer dia toca la màquina. Igual com aquest, l'home d'aquí dalt, que està fent fotogrametria, aquí tenim en Raül, que em sembla que alguns el coneixeu, de la sala de revistes, que està digitalitzant un llibre, i aquí tenim un noi que està amb les ulleres de 360 graus. Sempre, des del primer moment, ensenyes a utilitzar la màquina i deixes que la persona faci. Aprenem fent i aprenem fent-ho malament i tornant-hi. Vale? Això xoca una mica amb el món educatiu, perquè el món educatiu t'exigeixen que ho facis bé. Doncs nosaltres no. Nosaltres et demanem que ho facis i si ho fas malament no passa res, ja hi tornaràs i ho faràs millor. Vale? Per tant, tenim dues maneres d'aprendre. Una, aprenem dels altres i l'altra, aprenem dels nostres errors. Això, mira, aquí tenim doncs, un equip que el que valorem és que, bueno, aquí tenim, hi ha diversos equips, perquè hi ha els bons i dolents, però la idea és de que un equip gran, si és molt variat de gent i de tipus de persones, més ric serà. La varietat és part de la riquesa d'aquest compartir. Vale? L'altra part de la riquesa del compartir, o la base de tot plegat, és el respecte. Sí? Si ens respectem els uns als altres, la gent podrà dir, ostres, això no ho sé, això no me'n surto, no sé com continuar, d'acord? I així és... Bueno, i així és la manera que tenim de poder-nos enriquir uns amb els altres. Molt bé. Aquesta és com la base filosòfica. Eh? Us he parlat dels valors, això, de la nostra manera d'entendre l'educació i la creació. Aquesta manera de treballar el que fa és que... puguem aprendre, a partir del respecte podem aprendre i a partir d'aquesta manera de treballar també podem jugar, podem crear, podem innovar. Val? La idea és anar transformant els labs cada vegada més en espais d'innovació, en espais que fomentin la creativitat, la curiositat i el joc, per dir-ho així. Què trobem... Quan entrem en els Open Labs. Aquest és el Digital Lab, per tant, hi trobarem gent fent els seus projectes, com a tots els labs, però amb les eines d'aquí. Aquests nois de primer terme
estan escanejant una peça. Aquí tenim l'escàner 3D. Aquí tenim una noia que està jugant a realitat virtual. Són jocs educatius els que us proposem. I estem creant un fons de jocs educatius de realitat virtual variats per cada una de les formacions que fem a la Universitat Autònoma. Per exemple, recollint realitat virtual on es vegi el cos humà o puguis entrar dins d'una piràmide egípcia, per exemple. No? Llavors, una de les coses que crec que s'ha d'experimentar és el fet de que jo que he entrat en una piràmide a Egipte tot sol, val? I que m'he costat a les parets i que conec, m'he costat a les parets, he vist, m'ha sortit un rètol explicant què hi posen allà a aquelles lletres amb jeroglífic. És una experiència, és una vivència molt educativa. Val? I això crec que és un molt bon recurs. No? Perdoneu que veuré una mica. Però bueno, el que veieu són gent fent els seus projectes i són gent que estan treballant a la seva manera, en aquest cas per parelles o tots sols, però en cas de necessitar ajuda tenen un tècnic o tenen altres gent a qui poden consultar. D'acord? També fem treballs en grup classe. El primer, aquest, els superprojectes, poden ser grups d'alumnes, poden ser alumnes fent els seus treballs, els teus TFGs, els seus treballs de recerca de segon de batxillerat, perquè pot venir gent de fora. Pot venir un veí de Cerdanyola i dir, mira, tinc un problema a casa meu i he tingut aquesta idea. Llavors, tot això són projectes vàlids. Pot venir una empresa i que ens proposi reptes. Vale? Aquí tenim un grup classe. Vale? Aquest grup és el grup de la... Espera, el tinc aquí, de la Sandra... perdoneu. De la Sandra Saura... Vale? Que sé que està a Ciències de l'Educació, però també està al nou grau de Ciències. I el que ens va proposar la Sandra és que els alumnes feien treballs per grup i que presentessin els treballs a partir de... No amb un PowerPoint com és normal o un Word, sinó mitjançant diferents suports. Val? I cada alumne o cada grup d'alumnes van triar quins recursos volien utilitzar per explicar el seu. Aquí, a la part dreta, tenim un noi que està aguantant una impressió d'una diatomea. Val? Aquesta diatomea és un organisme marí. Val? Aquí el tenim a la pantalla, a la imatge de l'esquerra, amb gran, eh? Però vull dir que és un organisme marí que és microscòpic i el van imprimir amb gran perquè tothom ho pogués veure amb una impressora 3D. D'acord? Cadascú va triar el suport que va voler. Altres projectes que hem fet és aquest d'aquí, amb en Bernat Ríos, és un grup de Ciències de l'Educació, i van fer un repte. Val? Ens van fer unes papereres per poder recollir plàstic, per poder reciclar plàstic. En el Design Lab puguem reciclar plàstic, i llavors va estar fent un projecte per com han de ser aquestes papereres i com ha de ser la comunicació per tal de poder arribar a més gent i que més gent porti el plàstic. Vale? Per tant, era una necessitat real que teníem d'aquí al campus, dels Open Labs, i van treballar aquest repte. Vale? Són dos projectes. Sempre el que fem és, amb els grups classe, és preparar abans les classes amb el professorat i fer classes participatives on el màxim de gent hi pugui dir la seva, pugui co-crear, veieu que aquí estan, aquí em sembla que eren tres grups dels que treballaven diferents parts, co-crear, treballar per tal que surti el millor dels projectes possibles. Vale? Bueno, aquí tenim un altre exemple. Aquest és un grup de l'Espai Jove de Cerdanyola que estan gravant en l'Audiolab. Estan gravant un anunci per la ràdio. Llavors, és això. Aquí també pots enviar grups d'alumnes, aquí, o poden treballar amb entitats i això, i fer-ho conjuntament. En aquest cas, la Sílvia, que és la responsable del lab, utilitzant l'aparell, però aquest aparell també ensenyem a utilitzar-lo i l'acaben utilitzant els grups d'alumnes, perquè la nostra feina és capacitar. Per tant, tenim
Fins ara us he dit dues línies de treball. Una és el suport a projectes, que hem dit que poden venir diferents formats i tota la gent que vulgui, perquè treballem amb obert. Us he explicat també com treballem amb els grups classe. I una altra, no sé si és línia de treball, però sí, al final sí, és el treball conjunt amb la biblioteca. ¿Vale? Aquesta línia de treball l'estem fent amb el Digital Lab, que veieu aquí, a la part del fons de la imatge superior, veieu que hi ha uns vidres, que també els tornem a veure a la imatge d'aquí de la dreta. Això és el Digital Lab. I la biblioteca és la sala de revistes d'Humanitats. ¿Vale? Vam rebre l'encàrrec ja fa un parell d'anys, crec, de la Núria i del vicegerent de l'àrea de recerca, de treballar conjuntament, de desenvolupar aquesta unió del Digital Lab i la sala de revistes. I va sortir una proposta, jo crec, molt interessant, que és que, clar, jo venia amb el meu bagatge i de dir, ostres, doncs jo aprenc dels altres i jo aprenc de la meva experiència fent i desfent i equivocant-me. I a la biblioteca no puc ni xerrar. Per tant, ostres, què haig de fer jo amb la biblioteca, no? Ah, clar, no em va costar gaire anar pensant una mica més i dir, vale, doncs la biblioteca és un centre de coneixement, no? Tinc un fons molt ric amb llibres, amb revistes, amb un fons digital que puc accedir, per tant, puc accedir a coneixement i també puc venir a estudiar el que aprenc a les classes. Per tant, és un espai de qualitat en quant a coneixement, no? Llavors, el que hem fet ha sigut com barrejar totes les maneres d'aprendre. La tradicional de la biblioteca i la tradicional dels labs. ¿Vale? I hem dotat l'espai d'uns recursos diferents, per dir-ho així. ¿Vale? En primer lloc, hi ha un espai aquest dels sofàs, ¿vale? que és un espai chill, que en dèiem al principi. Jo crec que ara és ja l'espai dels sofàs i els puffs, com veieu. És un espai relaxat. Les normes de la biblioteca han canviat una mica i pots xerrar, la gent xerra i xerra amb prudència, no criden, que és un dels dubtes que teníem. Per tant, es pot continuar estudiant i es pot xerrar. En aquest espai chill, la gent s'hi posa amb les tablets, s'hi posa amb els ordinadors, la gent doncs, a vegades llegeix, perquè no sempre has d'estar així, sinó que pots a vegades necessitar un espai més còmode. Aquest espai d'aquí darrere dels sofàs, veieu que hi ha com una grada amb uns coixins? Aquest espai el vam pensar també per tal de poder fer presentacions. Qualsevol persona pot venir a fer una presentació aquí. ¿Vale? Pot fer presentacions i les presentacions, si fos una xerrada, ho posaríem a dintre d'aquest programa. ¿Vale? A dintre del programa dels UAB Open Labs i a dintre de la programació de biblioteques ho podem posar. I són xerrades amb obert. Per tant, aquí pots aprendre dels altres, en aquesta part dels sofàs. Pots aprendre dels altres també a partir d'aquesta grada. Hi ha gent que ha vingut a fer classe, aquí hi ha un treball en grup, per tant, estem fent una dinàmica on també aprenem els uns dels altres. I aquestes taules d'aquí, que normalment estan posades així, tenen rodes, com veieu aquí a la part de baix, i es poden ajuntar per fer treballs en grup, ¿vale? Per això, per co-crear, per fomentar aquest intercanvi. I aquí, a dins del lab, tenim un espai, un digital lab, on podem aprendre fent més manipulatiu i podem aprendre fent. Per tant, hem creat un espai, un centre de coneixement, o una biblioteca com a gran centre de coneixement. No? Llavors, ens estem enriquint conjuntament amb el Servei de Biblioteques i la Biblioteca d'Humanitats amb aquest intercanvi de punts de vista. No? Bueno, per tant, tenim una altra aplicació de lo que són els UAB Open Labs. Finalment, no em volia acomiadar de la presentació sense parlar de programari. Tot aquest coneixement o tota aquesta vivència, aquestes experiències que treballem amb Obert,
No servirien de res, no serien coherents si no utilitzéssim també programari en obert. ¿Vale? Utilitzem programari lliure sempre que podem i en obert, perquè així les persones que els ensenyem a utilitzar un programa en concret són capaces de després continuar a la classe, continuar a casa desenvolupant el seu projecte. Si no haurien de venir allà, haurien de pagar un import elevat. ¿Vale? I a part d'això, bueno, a vegades dius que sí que tenim programes de pagament i aquests programes de pagament són els que ens donen un plus que no trobem en els programes que treballen amb Uber. Tot això no ens agrada, però vull dir, ho fem allò en casos de necessitat. Molt bé, aquí el primer que us ho he distribuït, primer programari, com veieu aquí a l'esquerra, i repositoris a la dreta, vale? I tenim alguns exemples d'alguns programes que treballem. Cada lab treballa amb el seu programari i els seus repositoris diferents. Vale? Llavors, aquests ninotets que tenim aquí és el logo de l'Instructables, que és aquest repositori d'aquí, que ha estat onejat, i serà un dels que veurem. Bueno, quins programes tenim? Tenim el Tinkercad, el FreeCAD, l'Inkscape, això no us ensenyo, són programes de dibuix de 2D i de 3D. Cada vegada aquests programes són més intuïtius, els pot fer servir qualsevol persona i la nostra feina és ensenyar, capacitar la gent a utilitzar-los des del primer moment. Tenim altres programes que són de creació d'animació. Aquest o Blender pot servir també per disseny 3D, però es fa servir més per animació, ¿vale? Animació 3D o dibuix animat. Llavors, tenim el Unity i el Unreal, que aquests són més de creació de realitat virtual. Vaig a provar, aviam, si us puc compartir així fàcil la pàgina. No, us haig de tornar. Em teniu aquí i us comparteixo la pàgina de l'Unreal perquè ho veieu, perquè la trobo molt, molt vacilona. Vale. Aquesta és creació de realitat virtual, tot això està dibuixat. Vale. Llavors pots crear l'univers que vulguis. En aquest cas tenim aquí una persona volant a mig d'un jaciment arqueològic o una ciutat antiga que s'està destrossant. Nosaltres no destrossaríem a la ciutat, sinó que faríem una passejada que és més educativa, però bueno, que sapigueu que es fan molts jocs. Aquest programa és realment amb Uber. Tenen tant el Unity com l'Unreal, tenen una versió, diguéssim, és un mix. És amb Uber fins que fas $1 milió de benefici, que no està mal. Llavors, a la que generes $1 milió de benefici, el que fan és que es queden un percentatge, que no sé si és un 5 o un 10%. ¿Vale? Per tant, han trobat aquesta fórmula mixta que per lo que fa a nosaltres doncs, ens va molt bé. Molt bé, tornem al PowerPoint, que hem d'anar clicant, i acabo. Llavors, bueno, no em dedicaré a explicar cada programa, sí que bueno, tenim això, el que fan servir l'Audiolab, o la simulació per agents del digital, aquest també és molt interessant. Si algú vol que li expliqui alguna cosa més després, us ho explico al torn de pregs i preguntes. I on sí que em pararé serà tant el Thingiverse com l'Instructables, que tenen, bueno, l'OpenDesk és un repositori per si us voleu fer els mobles, ¿vale? Per tant, ja comparteixen els arxius perquè tu et facis els teus mobles, i el Thingiverse és més d'impressió 3D. L'Instructables, no sé si el coneixeu, però aquí també tinc el link, que se m'obrirà amb una finestra a part, però bueno, són això, són més variats, l'Instructables és el que és més variat, d'acord? A veure, no sé si se m'ha obert, no, ara. Bueno, ara us comparteixo l'Instructables. Vale, ho veieu bé, no? Què trobes a l'Instructables? Hi trobes de tot. T'expliquen com fer coses. Aquesta part maker, aquesta part de fer projectes tocant-los, i trobes des de, això no sé si són pastilles de sabó, i trobes coses de menjar, això no sé el que és, i bueno, aquí fes pelmes amb manualitats, però també trobes impressió 3D, que és aquest primer d'aquí davant.
Tant l'Insectables com el Thingiverse tenen l'apartat professorat, val? I en aquí hi tens recursos educatius, vale? Amb obert, que podeu fer servir, vale? Et recomanen això. Això són programes, des del Tinkercad que us he proposat, el Fusion i el Makey Makey, són programes que són recursos educatius, que, bueno, recursos, no són estrictament educatius, però això que els pots fer servir. Per tant, aquests col·laboren i tens per graus i tens per tipus de matèries. Vale? Molt bé, doncs... I acabo, ara sí, us ensenyaré al final unes cosetes que us vull ensenyar. Aquí tenim això, realitat virtual, repositoris també de jocs de realitat virtual. Aquest és el nostre funcionament, que demanes hora, aprens, ho fas tu mateix i comparteixes aquesta informació per formar una altra persona i per ajudar-nos a créixer tots plegats. Vale? Per tant, l'únic que heu de fer, si voleu alguna cosa de nosaltres, és escriure'ns aquí, en el nostre adreça, en el nostre correu, d'acord? I res més. Ara, per acabar, us vull ensenyar alguna coseta que tenim aquí. Són tonteries, però vaja. Això ho van fer un grup de nanos de l'escola d'aquí a Bellaterra, del campus, de P5, està tallat amb làser. Són els seus dibuixos tallats amb làser. Té aquests dibuixos tan bonics. Vale? Estan fets amb cartró, d'això en podríem fer mòbils. Podríem fer un gran... Un cop ho tens digitalitzat, ho pots fer que medeixi 1,5 metres, si vols. Tenim un laberint d'un estudiant de matemàtiques que això anava pintat, no és el definitiu, aquest va pintat, i una gota, vale, va passant per dins del laberint. És un estudiant que fa això, pedagogia de recursos de conceptes matemàtics. Això ho van fer Ciències de l'Educació. És un calaix, vale? Ho veieu? És un calaix. Però està fet amb plàstic reciclat. És d'aquell grup d'en Bernat Ríos. Vale? I què més tenim? Aquí tenim un del projecte Ítaca, que és un suport de mòbil. Van dir, vale, doncs fem un suport per un mòbil i en funció de la inclinació i de la proximitat que volguessis, doncs van dissenyar això. És el seu suport de mòbil i van tenir idea, ho van fer realitat amb aquesta fusta. I tot fet per part de gent, me queda un últim exemple, per part de gent que no havia utilitzat mai la màquina. Això ho van fer els del màster de neuromàrqueting, una ampolla impresa, també imaginada i impresa, vale? Amb la impressora 3D en aquest cas. Pum, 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 vale? Molt bé, doncs fins aquí la meva presentació. I qualsevol dubte que tingueu o idea, doncs ja ho sabeu que després de la presentació d'en David me la podeu fer, d'acord? Gràcies, Alfons. Hi ha algun dubte pel xat, però si de cas el resolem al final. Crec que, bueno, com has dit, doncs, els espais dels labs tenen molt, molt a veure amb el tema d'educació oberta i tenen molts valors que són conjunts i, bueno, ja els has anat explicant a poc a poc, com la cocreació, la xarxa d'iguals d'iguals i així. Llavors, bueno, al final, si voleu, ho podem tenir una mica de debat entre els assistents. Us pengen ara mateix en el xat el tema del formulari d'assistència. Ho dic per la gent que vulgui el certificat, pugui inscriure's, vale? I així us faran arribar des de biblioteques el certificat d'assistència al seminari, xerrada, diem-li com vulgueu. Ara sí que canviem totalment, o canviem bastant de temàtica i ens anem a una cosa molt innovadora que s'està fent dintre de la universitat i que ho està portant el David Hernández del Parc de Recerca i explicarà una mica què són els TED i, bueno, i com també estan vinculats amb temes d'educació oberta i com es farà dintre de la universitat. Cuando quieras, David, puedes empezar. Perfecto, Laura, muchas gracias. Bueno, primero que todo, muchas gracias, Alfons. Siempre es un placer escuchar a Alfons y escuchar todo lo que están haciendo desde los Open Labs en la universidad. Es muy, muy poderoso. Do it yourself, siempre arriba. Así que me alegra mucho además que se vaya expandiendo cada vez más. Vamos a empezar con nuestra charla sobre TED Talks y TEDx. Básicamente,
Las TED Talks, pues es una estructura muy conocida por muchos de nosotros. Probablemente muchos de ustedes conozcan las TED Talks. Si quieren poner una manita arriba para decirme que conocen las TED, pues adelante. Genial, para ver qué tantas personas lo conocen. Lo pueden hacer levantando la mano. Y básicamente, pues nos hemos metido a coordinar y a desarrollar pues la primera TEDx Talk en la Universidad Autónoma de Barcelona. Y estamos aquí para explicarles todo lo que la vinculación que tiene con el Open Education Week. Primero que todo, vamos a ver este video introductorio. Un segundo, cambio esto a compartir con audio. Incluir el sonido. Compartir. Vale. Disculpen si está quizá un poco fuerte o algo. Cada uno, por favor, lo controla en su espacio, en su ordenador. Tener acceso a las grandes ideas no siempre ha sido fácil. En los viejos tiempos, eras considerado alguien solo si eras culto. Fuiste al colegio, eras rico o eras hombre. Lo bueno es que los tiempos han cambiado. Internet ha facilitado el cambio de ideas y nadie está haciendo eso mejor que TED. No TED, vos no. Estoy hablando de la organización sin fines de lucro que se especializa en la difusión de ideas increíbles. Dos veces al año, TED celebra una conferencia con líderes extranjeros de todas partes del mundo que muestran algunas ideas sorprendentes. TED las pone en línea para que todos puedan verlas de manera gratuita. Voluntarios traducen el video, lo que significa que cualquiera puede ser inspirado por personas como Bill Gates, Malcolm Gladwell o James Goddard. Entonces, ¿qué es TEDx? Es una forma de que cualquiera puede organizar un mini evento al estilo TED en su propia ciudad. Tener charlas para hablar de temas que le interesa a la comunidad, libre de agendas corporativas, políticas y religiosas. Así que forma parte, no dejes de ver videos en TED.com. Mantenete alerta para su próximo evento. Inscribite para ser parte del nuestro. TED, ideas que valen la pena difundir. Perfecto. Bueno, pues esa es una pequeña introducción para entender el concepto TED Talk y TEDx. Básicamente, las TED Talks es un espacio de difusión de grandes ideas. Ideas Worth Spreading es el eslogan del proyecto TED. Básicamente, TED empieza hace unos buenos años en Estados Unidos y al comienzo... la estructura, pues ellos empezaron a visualizar un nuevo formato en donde pudiese haber espacio para difundir ideas. Y poco a poco empezaron a darse cuenta de que la mejor manera de realmente difundir y llegar a muchísimas personas alrededor del mundo y de generar toda una sinergia alrededor de la importancia de la comunicación de las buenas ideas y de cómo estas nuevas ideas motivan o generan cambios en la sociedad, pues era básicamente a través de hacerlo gratuito y abierto. Entonces, cuando TED se transforma en un proyecto abierto y gratuito, su alcance se magnifica a nivel mundial, pues hasta convertirse básicamente en actualmente la principal herramienta a nivel de difusión de ideas en el mundo. De las principales, y diría, me atrevería a decir que la principal, más grande. Seguramente todos nosotros alguna vez hemos visto alguna conferencia TEDx, seguro que sí, recuerden la alfombra roja. Si no lo recuerdan por el nombre, pues al menos recordarán la alfombra roja o algunos elementos de estos rojos en el escenario. Pero básicamente, este es el formato general que se utiliza. ¿Cómo es el TEDx? ¿Cómo es TEDx? Básicamente es una sesión en donde se hace una curaduría, se escoge una temática para cada sesión, digamos que se puede hacer, por ejemplo, una sesión anual. Se escoge una temática, en este caso para TEDx UAB Barcelona, la temática principal es Innovative Mindset, pensamiento innovador, pero la temática puede cambiar año tras año. Y la idea es que, según la temática, pues se hace una convocatoria abierta en donde se busca a speakers que estén alineados en esta temática y que, por supuesto, tengan ideas valiosas que compartir con el público.
¿Cuál es el sentido final? Como les decía, es básicamente hacer explotar los cerebros de los oyentes, transformarlos, reconfigurarlos y generar ese punto de conexión en donde esas grandes ideas nos ayuden a transformarnos todos como sociedad. Vamos a hablar desde el punto de vista de la perspectiva de TEDx y educación abierta. Y básicamente el objetivo pues, es aproximar, ¿no?, el conocimiento hacia una amplia diversidad de público. Eso es lo que buscamos hacer desde TEDx UAB Barcelona. Recordemos que esto es un recurso educativo que puede ser una aplicación docente, por ejemplo. Es totalmente libre, es un Creative Commons, así que puede ser de aplicación docente para explicar algún concepto a los estudiantes. Es gratuito, los recursos que se crean estos son totalmente gratuitos. El material está colgado online en los canales de TED y de TEDx y se puede acceder gratuitamente. Y hablando de la licencia, pues como lo decía anteriormente, en la licencia del material está basada en un Creative Commons. Es decir, necesitamos dar básicamente para compartirlo, simplemente pues dar los créditos y la autoría al canal principal. Eso es todo. Son reutilizables, material para compartir, es material no modificable, se puede eso sí, es no modificable, porque, claro, ya es una tercera persona la que nos da y nos explica un concepto, entonces no es modificable, pero sí que es transmisible. Y por supuesto, pues es un material innovador en el sentido de que nos permite adentrarnos a diferentes puntos y a diferentes secciones del conocimiento de una manera muy interesante. ¿Por qué? Porque primero que todo, las charlas buscan ser multidisciplinares. Entonces esto es muy, muy poderoso, muy bonito, porque cuando vamos a una charla TEDx, si el eje central es Innovative Mindset, nos podemos encontrar proyectos o reflexiones alrededor de la tecnología, de las humanidades, del diseño, de las artes, de la ingeniería. Y esta parte es muy, muy poderosa y muy interesante porque primero que todo nos tumba muchísimas barreras entre las áreas del conocimiento. Segundo, el formato es muy sencillo, muy digerible. El formato son máximo 18 minutos por cada charla y en general no suelen durar más de 12 minutos. Es muy interesante porque en el proceso formativo que tiene TEDx para hacer las charlas, pues se busca esa extracción máxima de la charla, ¿vale? Esa extracción máxima del contenido central de la charla para que precisamente quite todos los elementos extra que realmente son información de relleno y que nos permita escuchar la historia con coherencia de principio a fin, con una línea conceptual supremamente clara a la hora de escucharlo, supremamente coherente y encadenada de principio a final, que nos hace que la información sea muy agradable de escuchar, relativamente rápida, en 12 minutos, 10-12 minutos, y básicamente muy certera a la hora de llegar al oyente. Vamos a ver este video de Chris Anderson. Chris Anderson es uno de los gestores de TEDx y me parece que él explica de una manera muy, muy bonita el sentido de las charlas TEDx y el sentido de generar esta dinámica de conversación entre un speaker y los oyentes. Some people think that there's a TED Talk formula. Give a talk on a round red rug. Share a childhood story. Divulge a personal secret. End with an inspiring call to action. No, that's not how to think of a TED Talk. In fact, if you overuse those devices, you're just going to come across as cliched or emotionally manipulative. But there is one thing that all great TED Talks have in common, and I would like to share that thing with you. Because over the past 12 years, I've had a ringside seat listening to many hundreds of amazing TED speakers like these.
I've helped them prepare their talks for prime time and learn directly from them their secrets of what makes for a great talk. And even though these speakers and their topics all seem completely different, they actually do have one key common ingredient. And it's this. Your number one task as a speaker is to transfer into your listeners' minds an extraordinary gift, a strange and beautiful object that we call an idea. Let me show you what I mean. Here's Hayley. She is about to give a TED Talk, and frankly, she's terrified. Hayley Van Dyke. Over the course of 18 minutes, 1,200 people, many of whom have never seen each other before, are finding that their brains are starting to sync with Hayley's brain and with each other. They're literally beginning to exhibit the same brainwave patterns. And I don't just mean that they're feeling the same emotions. There's something even more startling happening. Now let's take a look inside Hayley's brain for a moment. There are billions of interconnected neurons in an impossible tangle. But look, here, right here, a few million of them are linked to each other in a way which represents a single idea. And incredibly, this exact pattern is being recreated in real time inside the minds of everyone listening. That's right. In just a few minutes, a pattern involving millions of neurons is being teleported into 1,200 minds just by people listening to a voice and watching a face. But wait, what is an idea anyway? Well, you can think of it as a pattern of information that helps you understand and navigate the world. Ideas come in all shapes and sizes, from the complex and analytical to the simple and aesthetic. And here are just a few examples shared from the TED stage. Sir Ken Robinson, creativity is key to our kids' future. My contention is that creativity now is as important in education as literacy, and we should treat it with the same status. Elora Hardy, building from bamboo is beautiful. It is growing all around us. It's strong, it's elegant, it's earthquake resistant. Chimamanda Adichie, people are more than a single identity. The single story creates stereotypes. And the problem with stereotypes is not that they are untrue, but that they are incomplete. Your mind is teeming with ideas, and not just randomly. They're carefully linked together. Collectively, they form an amazingly complex structure that is your personal worldview. It's your brain's operating system. It's how you navigate the world. And it is built up out of millions of individual ideas. So, for example, if one little component of your worldview is the idea that kittens are adorable, then when you see this, you'll react like this. But if another component of your worldview is the idea that leopards are dangerous, then when you see this, you'll react a little bit differently. So it's pretty obvious why the ideas that make up your worldview are crucial. You need them to be as reliable as possible, a guide to the scary but wonderful real world out there. Now, different people's worldviews can be dramatically different. For example, how does your worldview react when you see this image? What do you think when you look at me? A woman of faith, an expert, maybe even a sister, or oppressed, brainwashed, a terrorist. Whatever your answer, there are millions of people out there who would react very differently. So that's why ideas really matter. If communicated properly, they're capable of changing forever how someone thinks about the world and shaping their actions both now and well into the future. Ideas are the most powerful force shaping human culture. So if you accept that your number one task as a speaker is to build an idea inside the minds of your audience, here are four guidelines for how you should go about that task. One, limit your talk to just one major idea. Bueno, acá ya, are complex things. You need to... Acá ya Chris Anderson nos explica un poco sobre la estructura sugerida de una charla TEDx. Igualmente les dejaré el video completo por si lo quieren ver. Es muy interesante. Chris Anderson, pues, es una de las personas que dirige TEDx. Y realmente el punto de vista es muy potente. Porque precisamente lo que dice es, hey, las ideas tienen el poder de transformar la mente de los demás. Y prácticamente puede ser que asistas tú a una conferencia de alguien
que te cambie la vida para siempre y que cambie tu forma y tu percepción de ver las cosas para siempre. Entonces, desde la universidad, desde la UAB, nos hemos puesto en la tarea de desarrollar este TEDx por primera vez para, por supuesto, evidenciar talento dentro de la esfera UAB y para transformar, por supuesto, mentes dentro de la esfera UAB. Entonces, el objetivo principal es evidenciar, difundir e inspirar el conocimiento que se genera en todo el campus. Y para este año, el eje central será el Innovative Mindset. Entonces, estamos buscando, como dice aquí abajo, estamos buscando, ya hemos escogido a las personas, pero lo seguiremos haciendo si vamos por buen camino. Y seguiremos buscando personas que tengan ideas transformadoras y que tengan la posibilidad de transformar otras mentes, que tengan la facilidad de conectar y la posibilidad de conectar con otras personas, personas con fuego interior y personas que vean las estructuras de una manera diferente, arquitectos, médicos, economistas termodinámicos o artistas nanotecnológicos que nos brinden nuevas posibilidades y nos abran caminos hacia el futuro, ¿vale? Entonces, básicamente desde la UAB lo que se ha hecho es toda una convocatoria general abierta a toda la esfera UAB con un gran éxito de convocatoria, más de 113 personas inscritas, de las cuales a través de un proceso durísimo de filtrado con 6 jurados hemos escogido a 9 personas. Estas 9 personas pues están alrededor de este Innovative Mindset y nos traen propuestas muy, muy interesantes a nivel, como les decía, de tecnología, de humanidades, de educación, de diseño. Y haremos esta sesión, esta primera sesión TEDx UAB Barcelona el 31 de marzo de este mes. Perdón, el 31 de marzo de este año. Ya está, no tengo mucho más por comentar alrededor del TEDx. Por favor, ya lo hablaremos precisamente en las preguntas. Y ya está, este material se editará, se organizará y posteriormente, por supuesto, estará público absolutamente para todo el mundo. En esta sesión inicial, obviamente, pues hay un aforo, porque pues, por temas de espacios, pero sí que posteriormente está absolutamente abierto a todo público y se puede compartir con todo el mundo a través de licencia Creative Commons. Y ya está. Muchísimas gracias. Gracias, David. Muy interesante, sobre todo el hecho este, ¿no?, de que inicialmente no estaban abiertos ni gratuito y una vez fue abierto y gratuito fue cuando realmente TEDx realmente tuvo éxito y fue unos vídeos que realmente son interesantes, ¿no? Trobareu les presentacions en breus dies al DDD, o sigui que les podreu veure les dues sense problema, ¿vale? I si us sembla, passem ara a la part de dubtes, preguntes o comentaris. La Cristina Zorín, no sé, Cristina, si vols... tenia una pregunta per l'Alfons, no sé si vols comentar-la tu i així anem obrint el debat. O si prefereixes que simplement llegeixi. Alfons i jo a la paret. Hola, com vulgueu. No, si vols llegir-la, més que res era saber si... Bueno, que ell comentava el tema dels perfils professionals que havien canviat i era per saber si detectàveu que hi havia una necessitat dels alumnes i que ells es buscaven la vida o si realment eren els docents i des dels graus que s'intentava fer aquest canvi per adaptar els currículums educatius als perfils professionals que es necessiten, no? Per adaptar aquests canvis. Si veies que era més des de la part docent o des de la part de l'alumnat que hi havia més inquietud. Simplement era això. Merci. Bé, des de la universitat, des de l'àrea de recerca, s'està impulsant l'ús d'aquest maquinari, d'aquest programari, i s'està treballant per estendre-ho a tothom. De moment és com si haguéssim una necessitat incipient. Sí que les indústries el fan servir i l'altre dia estava pensant això. Gent que havia treballat amb mi, amb el meu anterior equip, una tècnica ara està... que era una enginyera, està treballant a l'Hospital Sant Joan de Déu, era una noia que era a la PAM, molt bona
amb l'impressora 3D i llavors, doncs, per exemple, l'escàner, ara a Sant Joan de Déu, l'escàner dels TACs que fan en els nens i nenes que tenen una operació, en aquest cas de càncer difícil, per exemple, doncs, agafa el TAC, que és un escàner del nostre cos, neteja de les impureses i de la brutícia de l'escaneig i imprimeix els òrgans i els tumors per tal que els metges puguin practicar. És una professió nova, podríem dir. Per tant, és vincular medicina i impressió 3D. I això, per exemple, doncs al principi es borrava, al netejar l'escàner, de l'escaneig es borrava doncs, algun capilar, alguna cosa, i es veu que era terrible. Llavors li van dir, no, has d'entendre que això ha après del cos humà, però això el seu seria que ho fes un metge, no? Que hi haguessin metges que sapiguessin impressió 3D perquè hi ha aquesta necessitat, no? Ara els metges li diuen, mira, doncs quan tallo la impressió que em fas, encara és una mica més resistent en el bisturí que l'òrgan humà. Per tant, si poguessis fer-ho una mica més ajustat, llavors van treballant així, ja més en contacte. Hi ha un altre noi que treballava amb mi que està imprimint menjar i s'ha presentat a concursos amb grans xefs del món, de concursos internacionals de cuina. Hi ha molta necessitat amb aquests temes i tot, com hem dit, la producció i el consum i el nostre dia a dia d'aquí un temps estan canviant per culpa o gràcies d'aquestes màquines i és això, i faltarà gent amb aquests perfils o està faltant gent amb aquests perfils. Sí que hi estem treballant. Però, si no et sap greu, afegir també, Cristina, que com ens ha explicat l'Alfons, sí que hi ha alguns grups classe venen, però és com la motivació tal no és tant per l'adaptació ja dels graus, sinó perquè hi ha PDIs que estan realment com saben que aquestes maquinàries els hi poden donar un valor afegit a l'assignatura i venen a fer-la servir, no? Que ja ens ha explicat alguns exemples. Però no tant perquè els graus estiguin tan adaptats, no? Que a poc s'està incentivant a que s'adaptin, però no tant. Sí, anem oferint aquests recursos perquè la gent, a mida que vulgui, doncs es vagi apuntant a tenir això, a donar a conèixer aquestes eines. David, había otra pregunta por aquí de tema del público, ya lo has explicado, ¿no? Que sí que se podrá ver las charlas, pero que será más bien a posteriori, ¿no? Sí, lo podemos igual, a ver, lo podemos hablar acá posteriormente con Laura, a ver si quizá abrimos algunos espacios para personas interesadas que están acá presentes. El tema es simplemente espacial, obviamente hay unos topes de aforo, entonces está ligado a esto, independientemente de ese tope de aforo, ya el material queda abierto al público. Pero perdona, David, la charla será en el auditorio será el auditorio de lletres, ¿no? Y es això, hi ha aquest límit, però sí que potser es podrà veure amb streaming o esteu treballant o així. O... Estaremos haciendo un streaming en la sala de revistas, justamente al frente, donde está el Digital Lab, que estará habilitada hasta llenar también el aforo, de una manera mucho más informal, para el que quiera pasar y mirar, pero habrá obviamente también un aforo. Esto es. Perfecte, gràcies, David. La Maria Virtudes ens ha penjat també una enquesta, per si voleu anar omplint l'enquesta abans que acabem amb el tema de les preguntes. No sé si algú més té algun dubte. Veig dues mans aixecades, però no sé si és per el tema de que el David ens ha fet aixecar la mà o que realment ja els hi ha dit. Sara i Berta. Sara Rosell, l'has ficat abans i encara no l'has baixat o és que realment vols preguntar alguna cosa? Sara, estàs per ahí? Jo crec que es deu haver quedat. Sí, era d'abans, contesta. Sí, dice que de antes. Sí? I Berta? Berta Cerezuela? També era d'abans? Sí, acabo de contestar pel chat, que també era d'abans, perdoneu. No passa res. Només era per temes organitzatius. Jo sí que al fons volia comentar o preguntar també, bueno, fer un parell de preguntes més que li comentava l'Alfons, que bueno, una mica ho has explicat, però si ens podies explicar una mica com hi ha aquest retorn, no? Per treballar a xarxes d'iguals iguals, com hi ha el retorn de la gent que ve a fer algun projecte i inicia de nou un projecte,
com hi ha el retorn, no? Perquè no és un servei que s'hagi de pagar, sinó que com ho feu perquè aquestes persones després tinguin, bueno, hi hagi un benefici també per la comunitat i com us organitzeu? El que proposem és això, és obert, gratuït, pot venir qualsevol persona de la UAB o de fora, i el que proposem és que hi hagi un intercanvi. Això, entre tots ho fem tot, tots aprenem els uns dels altres, i en certa manera el que volem és fer entendre a la gent que tots formem els UAB Open Labs. Els UAB Open Labs no tindria sentit sense aquestes comunitats al voltant, sense aquests grups de gent que intercanvien. Llavors, hi ha diverses maneres de pagar, entre cometes, i sí que, tot i que ho tenim d'una manera informal, procurem que la gent faci aquestes aportacions. ¿Vale? Són aportacions que no són monetàries, però sí que insistim perquè la gent s'acostumi a donar, no només a rebre un benefici, que pot ser ensenyar-lo a utilitzar una màquina o un programa, sinó això, que ells també donguin. No? Llavors, pot ser que el que ha après ho ensenyi amb alguna altra persona, ¿vale? Pot ser que, potser, si és un professor, tingui un en el departament i tinguin maquinari que no utilitzen, per tant, també el pot portar als Open Labs. Nosaltres fem un manteniment i així tothom es pot beneficiar de més recursos. Pot ser fent una activitat dins del programa d'activitats dels UAB Open Labs, que no sé si us he ensenyat. Tenim un programa d'activitats, aquí tinc la versió en paper, però està penjat també al nostre web i a les xarxes socials. I això, i el que poden fer activitats també en aquest programa, poden fer xerrades, pot fer el que sigui. Per tant, seria intercanvi de recursos o de coneixements, sí? És com el TED, però en particular. Bueno, la idea és una mica anar creant aquesta xarxa d'igual a igual, no? Amb un espai dintre de la universitat que no és formal, amb una estructura molt formal, no? Sí. Entenc? Sí, clar, nosaltres som educació no formal, no? Aprenem a partir de l'experiència, però això, posem aquesta xarxa, aquest pont, amb l'educació formal de dins de l'aula, no? Amb els recursos. Sí, y yo tengo algo que adherir, por ejemplo, a toda esta conversación con Alfons. Yo vengo también de hacer todos los talleres para contextualizar, todos los talleres de la parte de creatividad y design thinking. Y, por ejemplo, no se imaginan la gran necesidad que existe de la materialización y visualización de ideas. Y los espacios como los Open Labs, por fin, digamos que materializan un espacio para poder generar ese puente de conexión. Ya no es suficiente como antes explicar algo con palabras. Ya no es suficiente. Así de sencillo. Y menos si tú quieres llegar a gente joven, por ejemplo. Entonces, necesitamos diferentes herramientas como las que ofrecen los Open Labs, por ejemplo. Y siguiendo por aquí, David, si realmente tienes una idea, última pregunta, Nuria, ya. Si realmente tienes una idea, ¿cómo te puedes apuntar a los TED y para el año que viene? Ya sé que este año has dicho que está cerrado, pero ¿cómo te podrías apuntar si realmente quieres explicar esta idea? Muy sencillo, si todo sale bien con esta prueba piloto, con este prototipo, para el próximo año, básicamente abrimos convocatoria, se envía información general por los medios, las fuentes de comunicación de la UAB, también ponemos pósters con los códigos QR en la universidad para que la gente pueda inscribirse al formulario, se abre durante bastante tiempo, 2 meses el formulario, este año lo abrimos desde diciembre, todo diciembre y todo enero, y se puede inscribir cualquier persona que esté dentro de la esfera UAB, como PDI, como PAS, y ya está, y ahí entra el proceso de selección. También Sebastián Galera hace un comentario que dice algo sobre el tema de Microsoft Live Events, considerar la retransmisión de los eventos por este sistema. No lo conozco exactamente cómo funciona, pero bueno, me imagino que simplemente es algo para retransmitir. En el caso de TEDx, no es posible en directo. Yo sé que algo dices acá del directo, pero en el tema de TEDx no es posible en el directo retransmitir de inmediato. ¿Por qué? Simplemente hay una razón. Porque TEDx, antes de abrirlo absolutamente a todo el mundo, necesita revisar que el contenido sea veraz, tenga peso, muchas variables, antes de poderlo abrir a todo el mundo. Entonces, digamos que el streaming por eso no es tan público de inmediato.
Imagínense, les doy solamente un ejemplo, imagínense que alguien se inventa un TEDx, yo qué sé, un TEDx Sardañola, y en este TEDx Sardañola meten de repente a un gurú del marketing. Pues este tipo de perfiles no es realmente el elemento central que busca TEDx. Entonces, puede suceder porque se cuele, pero no desde los canales oficiales, que ya es donde ellos lo amparan. Entonces, por esto no son tan abiertos en el streaming inicial. Posteriormente, sí es totalmente abierto. Para cerrar con esto, no se busca gente que hable sobre temas precisamente así en el sentido de pseudociencias o emprendimiento, motivación de esta línea. No, son ideas concretas, potentes, reflexiones o proyectos concretos. Gracias, David. Sí, el live events de Microsoft era per retransmetre en directe. Vale, Sebastián. Gràcies per l'aportació, Sebastián. Laura, no sé. Jo de fet tenia un parell de preguntes, una per l'Alfons i una pel David, abans de tancar, vull dir que si em permeteu també. Alfons, jo et deia, perquè segur que hi ha, amb totes les experiències que ens has explicat, no? Hi ha com algunes titulacions que deuen pensar doncs, que el que feu a dins dels labs és com més afí, saps? O hi ha uns projectes on naturalment ja surt, ja flueixen més, no? Doncs en el cas d'enginyeries, per això també els labs estan on estan situats. Però jo m'agradaria que expliqués una mica més aquesta voluntat també d'intentar ser espais molt pluridisciplinars i de col·laboració entre persones de diferents titulacions. I segona, què es podria fer per titulacions on potser no pensen que realment en el lab hi poden fer un projecte que hi tingui cabuda amb alguna de les coses que expliquen habitualment, no? Per donar-los idees o per com arribar, jo deia, com vehicular, no? Per arribar en aquestes altres, doncs, a banda del que sigui la societat en general, perquè estem parlant d'educació oberta, però ja anant en el cas de l'autònoma, no? Com arribar en aquestes altres titulacions que de moment, doncs, potser, no sé, tu deus saber més bé, els projectes que ara heu fet, si són tots sí. Més d'un àmbit. Bueno, se'm fa difícil, la veritat. Jo tinc els coneixements que tinc i sóc limitat amb aquests, amb els meus coneixements i això. Però la idea és de que són recursos, són eines. És com per dir, per qui servirà més un ordinador? Per un veterinari o per un enginyer? No ho sé. Per qui servirà més un martell? No ho sé. Són eines, no? Llavors, sí que us he posat dos exemples de medicina i de cuina per dir que la impressora 3D serveix per dues coses ben diferents. Però hem vist també en el grau de ciències que imprimien una diatomea, per tant també servia, en pedagogia també serveix, en educació. Llavors, jo què sé, en psicologia també s'està fent servir molta cosa de realitat virtual, no? Llavors, no ho sé, són eines, jo el que convido és de que en els labs us expliquem les eines, si voleu podeu venir a fer una visita com vulgueu, i vosaltres entendreu més bé per què us poden servir. Perquè el nostre punt de vista és limitat, no? Llavors, això, entre tots anirem veient per què serveix per cada grau. Portem poc temps, vam obrir just abans de la pandèmia i ara diguéssim que portem aquest curs normal i encara ho estem aprenent tots plegats. Era també una mica per fer aquest efecte crida, perquè a la millor, no? Per dir que ningú quedi de venir, potser, pensant que d'entrada, a priori, no? Per no tenir la creença de dir, ostres, és que jo no sé com ho podria aprofitar, sinó que us vingui a veure, no? I que junts podeu treballar amb un projecte o veure... Exacte, sí. Vosaltres li podeu aportar aquesta altra part més metodològica, no? A veure què és el que es podria fer a l'assignatura i... Exacte, sí, sí. Sí, va. Por ejemplo, esta mañana, antes de entrar a esta sesión, estábamos en una sesión de creatividad con docentes de la UAB, ¿vale? Y fue muy, muy interesante porque, claro, la sesión era sobre design thinking y pedagogía. ¿Y cuál puede ser la relación para que el design thinking sea una herramienta para generar nuevas ideas para resolver retos dentro de la pedagogía? Y era muy interesante porque, claro, al comienzo para todos era como, pero ¿cómo así? O sea, nosotros prototipar, pero no entendemos absolutamente nada. Y entonces, claro, es como quedan todos ahí en freno de mano. Y empezamos a mirarlo poco a poco, empezamos a lanzar ideas, hablaban sobre un pacto de, no me acuerdo el nombre exacto de la idea final que extrajimos, un acuerdo de pacto, algo así, no sé. Pero era un pacto entre
entre profesor y entre alumno, ¿vale? Y me decían ellos, pero ok, es que esto es muy interesante. Nosotros, había una mujer que ya lo estaba aplicando, entonces decía, yo siempre hago este pacto y este acuerdo antes de iniciar el semestre. Entonces, en este pacto dejamos dicho esto como si fuera un código, ¿no? De tú qué me das y yo qué te doy. El caso es que empezábamos a mirar y a idear sobre este pacto, hablando sobre la motivación de los estudiantes. Y finalmente nos dicen ellos como, hey, necesitamos, les digo yo, necesitamos prototipar esto. ¿Cómo se prototiparía? Entonces empieza la gran duda, ¿no? De cómo se prototipa algo así, cómo se prototipa simplemente una idea, un concepto que para mí puede ser tan sencillo en mi cabeza. Pero para yo expresárselo a los demás, necesito hacer un proceso de prototipar o visualizar, porque ese es el eje de articulación para conectar con la sociedad. Es decir, mis ideas, la herramienta de articulación y el mundo exterior para poder conectarlos. No basta con las palabras. Entonces empezamos a fabricar una infografía y en esa infografía empezábamos a explicar cómo sería el sistema, cosa que cuando ellos o ella, que era la que lo estaba liderando, esté en un aula, pueda mostrarles digitalmente cuál sería ese pacto y cómo se puede alterar, modificar para que cada persona pueda modificarlo o hacer propuestas, contrapropuestas. Y esto es una manera de prototipar algo que sencillamente puede ser solo una idea que se explica en 2 segundos y finalmente desaparece, queda etérea en el aire y no pasa nada. Vale, y la pregunta que yo te quería hacer, bueno, gracias por las explicaciones en primer lugar, pero la pregunta que te quería hacer, David, en parte has dado ya respuesta, pero que dado que habéis tenido tantas propuestas para esta jornada, ¿no? ¿Cuándo pensabais o con qué periodicidad pensabais organizarlo? Y habéis dicho que más o menos lo previsto es hacer una TED UAB al año, ¿no? Pero ahí la pregunta sería, ¿qué miembros de la comunidad universitaria más han participado? ¿Han sido sobre todo docentes? ¿Han sido, bueno, gente de PAS quizás menos, pero han sido también estudiantes que se han animado a haceros propuestas? O sea, sin dar muchas pistas, pero darnos un poco de información acerca de todo lo que habéis recibido y si esto os ha sugerido precisamente poder hacer algún otro tipo de actividad relacionado con esto. Muy bonito. Mira, yo siento que con esto que lanzamos fue como si fuese un volcán en erupción. Una cantidad de información que está allá bajo tierra, que de repente encuentra un canal de salida y es como ¡buah! Necesitamos salir. Y entonces, muchísima gente, por supuesto, muchísimo alumni y PDI, ¿vale? Muchísimas personas egresadas y PDIs. Pero también habían propuestas de estudiantes y me faltó PAS. No había un solo PAS, creo que una sola persona. Porque es muy interesante que haya PAS también, porque es muy interesante que hayan estudiantes, porque precisamente parte del concepto es romper con la idea de que es que tienes que tener 3 doctorados y ser el súper experto universal en una temática para decir, hey, abran paso que aquí voy a hablar yo. No se trata de eso, sino se trata de las ideas que pueden ser transformadoras desde una mente brillante, inclusive si no ha tenido las mismas oportunidades. Pero puede ser alguien de paz que fácilmente nos diga, oigan, yo tengo una idea que he estado desarrollando que es básicamente limpiar de esta manera y me he organizado con otras personas y hemos organizado una estructura para limpiar de forma ecológica. Es un ejemplo solamente. Pero a lo que voy es que está abierto a que pueda entrar diferentes tipos de ideas. En esta ocasión, como el volcán estaba en erupción total, el filtrado de los... Ven que yo voy graficándoles todo, les voy prototipando aquí con las manos. El filtrado de los jurados inicial fue mucho a alumni y PDI en esta ocasión, pero la visión a futuro, si es que se pudiesen hacer más anualmente, es que pueda entrar absolutamente un estudiante que también esté desarrollando algún proyecto a nivel social o algo por el estilo, también un PAS, etc. Gracias, David. Ens queden 2 preguntes més pel xat, les fem i intentem acabar a l'hora que havíem previst, que era 1:30, si us sembla. La Olga Cano, al fons, ens comenta que si es poden consultar en algun lloc els projectes fets a l'Open Lab. Bona pregunta.
De moment no, i estem treballant. I estem treballant en dues direccions. Una, tenim un servidor que estem, bueno, hem de fer la partició del servidor per poder penjar a través del nostre web els projectes que s'estan fent, vale? Llavors, aquí, no obligarem a penjar-ho tot en obert, vale? Però sí que fomentarem que es pengin els projectes en obert, la promoció del coneixement en obert. I vincularem aquests projectes amb el territori, a través dels CORES, i bueno, la universitat va, com si diguéssim, a implicar-se amb el territori al voltant de la universitat per detectar necessitats, detectar projectes, reptes, i aquests projectes, reptes es puguin transformar en petits projectes que després es puguin fer com a treballs de recerca, de final de màster, de treball a dins del grup classe i així. I aquí, contestant una mica a la pregunta de després de l'Anna Florença, es puguin detectar necessitats. Per exemple, hi ha un grup de recerca que diu, ostres, ens impliquem en aquest projecte, en aquest repte de territori, i ens falta algú que domini de no sé què, de pol·lució, per exemple. Doncs busquem algú que controli pol·lució per treballar en el nostre grup, no? Aquest do it with others. De totes maneres, és això, és no ens dividim la feina, que aquesta serà una feina, aquest concepte l'estem ja començant a explicar ara. No ens dividim la feina, sinó que la feina la fem entre tots i aprenem tots els uns dels altres, no? Sempre hi haurà algú que serà més especialista en una cosa o en una altra, però nosaltres busquem de que ja en els labs siguin una plaça, siguin una àgora on hi assisteixi gent diferent de diferents perfils i entre tots es complementin, vale? on puguis conèixer gent de diferents branques. Perquè, tot i que hi hagi labs situats a lletres, a ciències de la comunicació, a enginyeria, no són els labs d'aquelles facultats, són labs de tot el campus. I la majoria de projectes no els pots fer, i per això ho hem fet, només amb les màquines que hi ha en aquell lab, sinó que necessites les d'aquell lab, les de l'altre, i un dia vas aquí, l'altre dia vas allà, i et trobes gent de perfils molt diferents, no? Bueno, hi ha tota una estratègia, diguéssim, que hem de desenvolupar, però que sapigueu això, que farem aquesta pàgina web i promourem perquè es pengin els projectes. Gràcies, Alfons. Doncs no sé si algú més té algun dubte, si algú més vol fer algun comentari. Potser afegir la resposta per l'Anna Florença. Sí. De que això, que nosaltres us ajudem, que no cal esperar que tot estigui posat en marxa, però que nosaltres us ajudem, si voleu treballar d'aquesta manera, us ajudem a portar-ho a terme. I això, en David també és un artista fent participació i projectes de cocreació. Perfecte, Alfons. Doncs, si us sembla, donaríem-te per tancat aquí el debat i també la sessió. I, bueno, comentar-vos que, sisplau, comentar-vos que ompliu l'enquesta de satisfacció que ha posat al xat la Maria Virtudes, i si necessiteu el certificat, que ompliu el tema de l'assistència. Moltes gràcies a tots per participar i per estar aquí escoltant. Gràcies, Alfons, Núria. No sé si Núria vols tancar d'alguna manera. David? No, només era agrair de nou tal com ja estaves fent, Laura. Segueix, cap problema. Pues això, moltes gràcies a tots per l'assistència i espero que us hagi aportat nous coneixements i que hagi sigut enriquidor per vosaltres. Moltes gràcies als ponents i ens trobem en una altra ocasió i esperem que pugui ser presencial. Adiós, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi bé. Adéu.